clarament una setmana tràgica on en tot cas hem de, un cop més, el més important sempre és mobilitzar no només els serveis d'emergència sinó el conjunt de la ciutadania, de les institucions per mostrar una absoluta unitat en la defensa dels valors europeus fundacionals, no? De la pau, dels drets humans, de la democràcia i el més important de tot, l'absolut suport sense cap fissura, no? El condol a les víctimes, als seus familiars, a les seves amistats que han de sentir doncs, la nostra escalfor i tot el suport tècnic que puguin necessitar.